Teraidron cap a Eslovènia. Un tot impressionant per descobrir. Comencem per Piran. Diuen que és la Venècia eslovena, monument cultural històric, artística, lluminosa, plena de color. La ciutat medieval més bonica de la costa, de l'Adriàtic. És com una illa, l'anem resseguint a peu per la voreta del mar. La Sireneta contempla el passeig i ens diu que ben a prop hi ha l'Església de la Salut. És del 17, barroca, amb una façana rosada preciosa. Tota ella té encomana calma i pau. Té una impressionant campanar de 46 metres d'alçada, com un far. Com ho és la torre de Sant Jordi que es veu al fons. A l'interior de l'església hi ha una mostra de pintura. Anem amunt, al mirador de Sant Jordi. Amb la muralla al fons, un vistós conjunt que formen l'església, el baptisteri de Sant Joan i la colossal torre de quasi 50 metres d'alçada. L'arcàngel Gabriel és dalt de tot. Des del mirador, el dron ens regala bellíssimes imatges, la costa, el port, la plaça Tartini. El color i l'harmonia de les cases i tot el conjunt t'encomana una sensació única, màgica, de postal. Els fonaments de l'església expliquen que va començar a construir-se el 12 i es va acabar el 17. L'interior és una grandíssima i espectacular obra d'art que combina sostres ricament decorats, altars preciosos, figures, pintures murals de l'escola veneciana, un imponent òrgan. Tota ella és una joia, miris on miris. N'hi ha una de molt especial i estimada, el crucifix de Piran, del 14, tancat i protegit. Continuem pel baptisteri, és molt bonic. També acollia una mostra de pintura. La torre és inspirada en la campanil de la Basílica de Sant Marcos de Venècia. Anem amunt, fins dalt de tot, pujant totes les escales, que són moltes. Ens esperen l'antic rellotge i les campanes. Des d'aquí dalt tornem a admirar les muralles, la ciutat, la icònica plaça. Anem baixant i anem admirant l'entorn. Resseguim els carrers. Ens porten al port i d'allí a la plaça de Tartini, construïda al 19. La figura de Giuseppe Tartini, nascut allí, fill il·lustre, violinista i compositor reconegut del 18, domina aquesta imponent i colorida plaça pavimentada de marbre, centre d'un riquíssim patrimoni, l'Ajuntament, el capala de l'església Sant Mauro, la casa veneciana, l'església de Sant Pere. Discreta però molt bonica. Continuem el passeig admirant el port actual.
gaudint de la calma i la calidesa cromàtica de tot l'entorn. A poc tornem per on hem arribat, passejant vora el bar, acompanyats per la fragància i la blavor úniques. Ens quedem a dinar. Les gavines i les ones ens avisen que la tronada acaba d'arribar pirant. Imatges precioses, de postal.